Mourinho, aquestes ganes de venjança, faran que intenti guanyar el partit o no perdrà el seny i anirà a buscar l'empat, que ja li va bé? Home, l'hem de tenir por a Mourinho i a tot l'Inter, que ha fet mig equip nou i que realment té jugadors de gran qualitat i amb capacitat de guanyar el Camp Nou i a qualsevol camp del món. Ara bé, jo penso que si el Barça juga com ha de jugar, com és habitual, com les eliminatòries aquelles de la temporada passada contra el Lyon o el Bayern de Múnich a casa, no hi ha cap perill, guanyarem segur. A més, hem de confiar en una altra cosa. Vosaltres coneixeu també bé a Pep Guardiola, i si diem Mourinho està obsessionat amb el Barça, Pep encara ho està més. Avui llegíem que ha estat tot el cap de setmana, gairebé tancat a casa, mirant vídeos de l'Inter. Estan obsessionats els dos, i quan deia que l'humor de Mourinho no era tan irascible, això us ho puc dir, perquè nosaltres hem viatjat quan el Mourinho era el segon, i Mourinho sempre ha sigut un tio molt planer i sobretot molt cínic a l'hora de l'humor, etc. Per Guardiola i per Mourinho és una autèntica batalla, és a dir, Guardiola també té al cap aquesta dualitat que el Barça no tenia clar si venia un, si venia l'altre, vull dir, serà un duel realment de banquetes, Manu? Jo crec que ha de ser un duel de banquetes i que Guardiola en el seu interior està pensant si guanya Mourinho em trec un pes a sobre. Això per començar, jo crec, perquè era l'entrenador que podia haver estat on està ell ara, són dos estils i dos conceptes molt diferents, absolutament diferents,